Et faltaran proteïnes. Aquesta és la frase oficial de la tieta Rosina a cada dinar familiar. Però avui t'ho desmunto com un superheroi. Quan vaig optar pel veganisme em sentia poderós, fort, lleuger, alineat per fi amb tots els meus valors. Fins que vaig haver de respondre la mateixa pregunta 50 vegades cada dia. Jordi, però d'on treus les proteïnes? Spoiler, dels mateixos llocs que molts esportistes olímpics, per exemple. Proteïnes de llavors, tofu, tempeh, llegums. Calci de bròquil, sèsam o begudes vegetals fortificades. B12, em suplemento i a viure. Si saps què buscar, ho tens tot, sense superpoders, només amb plantes. Vols ser la superheroïna de la teva pròpia salut i sense danys col·laterals al planeta ni a ningú? Comenta amb un emoji com aquest si creus en el poder de les plantes i segueix-me per a més veritats que empoderen.